Oliver, alcalde de Cardedeu encara. I sí. Per pocs dies més. Gràcies per l'entrevista d'avui. Moltes gràcies a vosaltres, sempre. Sí, encara em queden... M'ha costat calcular, perquè com que hi ha el dia de les eleccions i hi ha diferents ítems, però ara ja sé que és fins al dia 17, i llavors el 17, per tant, són 17 dies de juny, menys els que manquen, 25 dies. Tocava fer aquesta entrevista una mica després de 8 anys com a alcalde de Cardedeu. De fet, fèiem quasi la broma abans de començar, que sembla que t'hem col·locat aquí a la banqueta d'entrada, de sortida, sí, no sé com de veure sí, això. Sí, una banqueta, jo n'havia fet servir alguna d'aquestes quan jugava a handball. I, sí, en aquest cas crec que és la de... ja he sortit, ja estic de reserva, ja estic anant a la reserva. Parlem d'una sortida voluntària totalment. Quanta gent no t'ha parat els últims dies preguntant-te per què? Per què després de 8 anys, si sembla que no hi ha hagut cap d'alta baix, no segueixes? Sí, és un cas curiós, perquè normalment la gent vol continuar. I jo va ser una promesa, una autopromesa que em vaig fer quan ja vaig començar, que no voldria passar dos mandats, que he anat repetint-me a mi mateix i ho he anat verbalitzant, perquè si arribés el moment que canviés d'opinió, sempre hi hagués algun amic que em digués, però si vas dir, en el teu estat lúcid, vas dir que només faries dos mandats, què et fa canviar d'opinió? Pot ser, jo respecto molt els que decideixen continuar, però no ha arribat el cas de que ningú m'hagi d'haver advertit, perquè ho tenia clar, tot i que m'han picat una mica l'ullet i m'han ensabonat una mica perquè ho continués fent, però ja vaig decidir fa mig any que no, i deixar pas i que continués la vida a l'Ajuntament, que corrés l'aire, per mi és important. Per mi és important perquè, i a vegades ho explico, perquè em pregunten per què, això que em deies tu, i la gent no et para i per què. Doncs mira, és que puc pensar que aquest banc ha d'anar aquí, i està 8 anys dient que aquest banc ha d'anar aquí, i jo cabut amb que aquest banc ha d'anar aquí. I em ve un altre i diu, no, el banc ha d'anar al revés, i te'n dones compte que funciona. I esclar, potser, jo penso que per això va bé que les idees es vagin renovant, noves fornades, noves idees, nova gent, que corri l'aire i que crec que entre tots es pot fer, no només amb un sol alcalde que romangui masses dies. Després em trobo alcaldes de municipis veïns que em diuen, i per què haig de plegar si faig majoria absoluta, si guanyo les eleccions, i també tenen raó. També, si hi ha un suport per part de la gent. Si el veïnat li dona suport contínuament, per què he de plegar? Ho respecto, però no és la meva opinió. Entenem, doncs, que hi ha aquesta decisió voluntària, desapareixes del mapa polític de l'Ajuntament, però a nivell d'esquerra, a nivell de partit, com a independent, quina serà d'alguna manera la relació a partir d'ara? Encara et podrem veure d'alguna manera donant suport? Sí, és clar, jo estic molt agraït a la gent d'Esquerra perquè, sent independent, em van permetre el primer mandat presentar-me i després tornar a presentar, i ho han intentat que hi continués ara també, i per tant ho agraeixo molt, perquè no és fàcil que dins a formacions polítiques doncs es doni entrada o pas a gent que no està absolutament implicada, afiliada i pagant una quota. Jo no he estat així i em continuen dient que no marxi gaire lluny, i els m'he compromès que hi seré, i per tant, si qualsevol cosa que necessitin, hi seré. I en l'assemblea local, com que es permet no només que hi siguin afiliats, sinó també amics i saludats, i gent que comparteixi projecte, jo hi seguiré sent en la distància. No vull tampoc estar massa, trepitjar massa espais que no em pertoquin. Bueno, no vull trepitjar cap, però vull dir que hi seré. Com viuràs, si m'ho demanen. Com viuràs, doncs, la jornada d'aquest diumenge? Oh, és molt... Sí, ja començo a patir, Ja estem patint, ja encara queden uns dies, però... Perquè em quedava molt lluny i, bueno, la situació ha estat una mica estranya, perquè des de que comunico que no hi seré, la gent ja em feia fora, ja fa 4 mesos que la gent em deia, ja no ets alcalde, no em presentaré. I, esclar, ara sí que ja es va apropant. Jo he volgut mantenir allò de dir, no, escolta'm, fins al darrer dia. I ho continuo fent i exercint, i amb força i amb dedicació. Però clar, ara ja sí que comença a ser estrany. Yeah. Ara ja comença a ser estrany, ara ja se'm convoca en alguna reunió, aquestes convocatòries que es fan genèriques a alcaldies, ara ja començo a rebre coses que sé que no hi seré de cap manera, perquè serà post del dia 17. Reenviar a on, no? Exacte, i he hagut de contestar algun correu dient ho passo a la secretaria d'alcaldia, perquè qui hi hagi sigui convocat, però jo no hi seré, us agraeixo la convocatòria. Vull dir, ja ara estic en aquests moments, i això en aquests moments es fa estrany.
I el diumenge serà un dia d'emocions, clar. I més el dia 17 de juny, que és quan es constitueix el consistori, és quan s'entrega el bastó. El bastó d'alcalde. En aquell moment sí que serà allò de dir, ho deixo i me'n vaig. De fet, a la Pilar, el secretari d'alcaldia, que ho és des de fa molts anys, molt anteriorment a mi, ahir li vaig demanar que ja em comencés a portar caixes de cartró. Allò com quan fas una mudança, no? Sí, que, o quan t'han despatxat, que sembla que marxes allà. Han estat 8 anys a la mateixa taula, als mateixos armariets, i allà hi vas posant cosetes, des de pongos, fins a coses molt transcendents, fins a algun llibret que has pogut adquirir, alguna coseta que faria gràcia mantenir, calaixos, els calaixos de les taules de despatx, ja podeu imaginar el que hi ha. Doncs ahir vaig demanar-li que em comencés a portar caixes, que mica en mica aniria fent el trasllat. I clar, això costa una mica. Home, 8 anys són 8 anys. És molt temps, sí. Hi ha una pregunta que precisament l'he fet en totes les entrevistes que hem fet durant aquestes setmanes des de Televisió de Cardedeu als candidats i candidata a l'alcaldia de Cardedeu, que era què seria el primer que faries si ets escollit en arribar a l'Ajuntament. Recordes que és el primer que vas fer fa 8 anys quan vas entrar a l'Ajuntament primer dia com a alcalde? Sí, i a més això en el debat que es feia en el Teatre Auditori es va fer aquesta pregunta. Les 4 primeres coses que faràs quan arribi, i jo crec que després ho van fer servir perquè les vaig complir totes 4. Hi havia una primera que era parlar amb el representant dels treballadors, perquè sortíem d'una època convulsa a nivell treballador públic a l'Ajuntament. Trucar al representant dels treballadors, trucar a la Diputació de Barcelona per dir que no voldríem fer el quart cinturó o la pota que s'estava planejant en aquells moments, parlant de fa 8 anys, i dir que Carreu no la volíem, que es continués treballant en projectes d'aquesta classe, aquests dos. Penjar l'estelada, crec que també va ser la tercera, i la quarta no sé quina hauria de ser. Hauria de ser alguna cosa més clàssic de posar-me a treballar i començar a configurar el govern. Si mirem precisament en aquests, ens podem traslladar en aquell moment, de totes aquelles promeses de fa 8 anys, i alguna que s'hagi quedat, aquí ja estic demanant autocrítica, que s'hagi quedat en l'oblit, pel motiu que sigui, però que no s'hagi acabat complint. Sí, clar, disculpable, com ara estic prejutjant a molts dels candidats que es presenten, que també es fan promeses electorals, que jo sé que no són possibles, però les entenc. Com jo també deia molt fàcilment o ràpidament que uniríem els parcs Pinatons i Pompeu Fabra. I ho deia, és un clàssic, aquesta. Ho deia amb aquella il·lusió, amb aquella il·lusió de dir, home, seria el Hyde Park de Cardedeu. Després te n'adones que no és fàcil fer-ho, no és fer un clac, i que es necessita una operació urbanística que no ha sortit. Però que després també dius, tampoc passa res, també ara no en tenim un Hyde Park, però tenim dos parcs, Pompeu i Pinatons, que són molt bonics els dos, que segurament són diferents i tenen una funció diferent, i escolta'm, tampoc passa res, però si era una promesa o era una il·lusió, més que una promesa. De promeses no crec que en fes cap explícita. Anem a les que sí s'han pogut fer en aquests 8 anys, de totes les mesures que heu anat prenent com a govern. De quina podríem dir que et sents més orgullós? Que recordaràs d'aquí un temps i podràs dir, això ho vam fer nosaltres. Sí, és que és veritat, perquè passa el temps molt de pressa i et sembla que hi ha coses que han estat sempre a Cardedeu. I l'altre dia comentava, per exemple, el carrer Cervantes i la plaça de Sant Corneli està peatonalitzada i ens sembla que seria impossible pensar que allà no estava peatonalitzat. Doncs això no estava peatonalitzat fa 6 anys. Que recordo amb una fira de Nadal que es va inaugurar pels pèls, que estava posada l'última llamborda. Doncs això està molt bé, és un espai guanyat per la peatonalització i per la ciutadania, i això ens en sentim orgullosos, són aquelles coses que cal recordar perquè algun dia passarem per allà i mira, això, per aquí passaven cotxes, per allà davant del banc d'Ara Bilbao, passaven cotxes i era un risc, la canalla jugant per allà, i un espai més amable per la ciutadania. Però jo especialment recordaré el porta a porta. El portem calentet, ho havia de dir, portem encara calent. Jo n'estic molt orgullós, estic molt content, estic molt satisfet, sé que es pot millorar, com tota la vida, però crec que és una de les coses que quedaran, perquè
com altres coses han fet altres alcaldies, i que també sabem que s'ha posat en marxa. Llavors, no es recordarà, espero que no es recordi que va ser una qüestió de l'alcalde Oliver, sinó que es pensi que va ser una qüestió d'un govern d'esquerres, transformador, i que apostava per aquestes coses bàsiques del medi. Aquestes serien, diguéssim, les mesures, potser haurem dit una mica dues, potser més estrelles o més orgull. Si ens anem a l'extrem contrari, hi ha alguna que digués això no ho vam acabar de fer bé, o això potser si m'ho replantegés ara ho faria diferent? A veure, segurament hi ha polítiques que amb el temps te'n vas adonant que no has estat prou fi, però no són tant obres magnes, sinó polítiques i maneres de fer. Bueno, alguna coordinació general. L'Ajuntament és una gran màquina que costa. Em preocupa una mica l'atenció a la ciutadania. No des de l'oficina específica, sinó en general. Una queixa, una instància no contestar en temps, una llicència no prou diligent en otorgar-se o en denegar-se, perquè no cal, és evident que no cal otorgar-ho tot. Però bueno, segurament les mecàniques municipals són complexes, i aquesta intentar transmetre a tots els treballadors, regidors i derivats i empreses externes que es vinculen a nosaltres per donar serveis, intentar traslladar que és un servei públic i que la ciutadania és el primer de tot. Això potser no, no hem excel·lit amb això, però s'ha intentat. Llavors, Més enllà de mesures concretes, com parlàvem ara, les més bones o més destacables, però també les més complicades, quina seria potser l'època més dura o el dia més complicat que t'has trobat com a alcalde? No té per què ser vinculat a una mesura, no? Sinó potser circumstàncies més grans. Esclar, són 8 anys. 8 anys passen moltes coses. Passen moltes coses, clar. El 17, l'octubre del 17 va ser molt potent, vam arribar al 15, el foc estava molt encès i havíem de votar. Com recordes, per exemple, un 1 d'octubre? Sí, va ser molt, molt bèstia. I encara tinc algun llibre, el llibre del fotògraf del Jordi Bosch, de dies que duraran anys, que allà hi ha tot el reportatge fotogràfic de tot el que va passar arreu del país, i allà jo he encartat moltes fotografies que em van fer, que he anat estirant, que em van anar reenviant, on sortia jo per allà al mig, i bueno, va ser molt bèstia. Va ser molt bèstia, queda apuntat, i en aquell moment segurament no... tampoc percebíem el que estàvem fent, però després veus les fotografies i és d'una magnitud impressionant. Bueno, d'allà, i això va ser l'octubre del 17, i llavors el 4 d'abril del 18 vaig tenir una malaltia important. No sé si té alguna cosa a veure amb això, i la vaig patir molt. És possible, del mateix patiment? És possible, sí, no, és possible. No, vaig consultar-ho mèdicament i van dir que aquestes coses no se sabien d'on venien ni com venien, que tant de bo es podia saber per poder aturar-les abans d'hora, però bueno, que la pressió, els nervis, tot això compta. Un octubre intens i el que va venir després de l'octubre, i l'octubre i el novembre i el desembre, i tot el que va venir després, bueno, va ser un moment dur. I això també ens va passar factura a nivell, centrant-ho, no parlant de coses que podria explicar qualsevol, sinó a Cardedeu ens va passar factura a nivell del plenari. Van haver-hi algunes estirades fortes, algunes baralles, algunes mirades dures, coses que encara perduren en algun moment, algunes actituds personals que no van estar... Bueno, potser jo no vaig estar a l'alçada, segur que algú altre tampoc, i ja ens vam enemistar amb algú. I això també va ser una època dura, sí, recordo de fer algun manifest o de fer una lectura especial, i males cares i mals comportaments, no dono culpes, segurament això va repartit, però bueno, va ser dur, va ser una època dura. La que recordes com a més dura d'aquests 8 anys. Sí. Segurament... Després hi han hagut problemes a totes les cases i totes les entitats, no? I cadascú se'n sent del seu, però això com a part genèrica seria això. Segurament també entre d'aquests 8 anys, gràcies a ser alcalde, has pogut trobar o conèixer persones molt interessants i que et deuen haver aportat molt tant a nivell personal com a alcalde. No sé si podries aprofitar aquest moment també, doncs, potser per reconèixer aquelles persones que diguis no hagués sigut igual sense aquests noms que m'ha aportat l'alcaldia. Sí, i sense fer referència a ningú en concret, però sí que és cert
que això m'ho he preguntat o m'ho han consultat amics, bueno, i això que t'ha portat? Bueno, he conegut a molta gent diferent a la que no hagués pogut arribar de cap manera, que Carles fa moltes coses, ja ho sabem, tothom ho diu, però quan hi ets te n'adones que se'n fan moltes i que hi ha molta gent treballant pel poble, per les activitats que es fan al poble, o per la seva família, eh? I bueno, coneixes realitats que són diferents a la teva, que cadascú té la seva, i coneixes a molta gent que t'omple, la veritat és que això són aquestes coses que no, que trobaré a faltar, eh? Perquè te'n vas al casal d'aquí, ara estem en aquest espai, te'n vas al casal de la Fàbrica Vella, fer un cafè i te n'adones la gent que et saluda i fas coneixences i carai, i que et diuen que et trobaran a faltar, és molt bonic. Això, i ara també d'alguna manera l'entorn laboral, per si dir-ho, de l'Ajuntament, farà estrany, no? Això d'alguna manera de no tenir aquest dia a dia, t'han comunicat d'alguna manera, t'han expressat la seva... Bueno, no ho han fet formalment, suposo que en algun moment m'ho diran, que ara falten... Jo també he volgut mantenir molt la distància en dir falta molts dies, treballem, més que encara ja valorem ni fem festa. Sí, jo crec que ens tornem a faltar perquè amb els... sobretot amb els propers, amb els que treballen en el propi edifici central de l'Ajuntament, bueno, tinc una molt bona relació. Suposo que serà mutu això. Quina nota et poses tu com a alcalde després d'aquests 8 anys? Això sí que... Ah, l'autoavaluació, és difícil, eh? L'autoavaluació, bé, jo crec que he provat bé, bueno, entre un bé i un notable. Entre un bé, és prudent, eh? Jo que no sé si encara es posen aquest tipus de notes, eh? Jo a mi em posaven béns o notables, doncs bé, doncs diguéssim que un 6,8. Vull dir, millor que bé. Millor que bé, notable, bé, notable. A veure, sí que hi ha una cosa que hem fet prou bé, que hem fet molta feina, sense fer massa soroll i sense fer massa escarafalls. No sempre passa a cap ajuntament, que hi ha disputes lògiques i polítiques, però més enllà de les disputes de l'adversari polític, a vegades hi ha alguna estirada d'orella forta. I gent que plega, del consistori, de regidors o regidores, grups municipals que es trenquen, grups governamentals que es trenquen, moguda. I això no ha passat. Això no ha passat i, per tant, també està bé dir-ho, perquè ens sentim orgullosos d'haver fet molta feina amb poc soroll. També alguna vegada ja ho he dit, la gent es pensava que hem estat en majoria absoluta, per exemple, i no hem estat mai en majoria absoluta. Fins i tot els propis grups de l'oposició alguna vegada deien, bueno, com que esteu en majoria absoluta, això ho aprovareu sense nosaltres. Bueno, majoria absoluta no l'hem tingut mai, hem format un govern de coalició com s'hagués pogut formar un govern de coalició amb diferents formacions dels que hi havia al plenari, perquè aquest últim mandat, que érem 7 Esquerra i 2 de la CUP, aquests dos els podia complementar 2 de Junts o 3 del PSC, vull dir que en realitat hi havia, la geometria era molt variable. Però hem estat monolítics, hem tingut les nostres coses i som molt diferents, eh? I molt diferents, i cal remarcar-ho perquè hem tingut disputes i hem tingut discussions de govern, sempre de molt bon to i de molt bon rotllo, però sabent que no anàvem en la mateixa direcció els dos grups. I això ho hem sabut fer, mútuament, ens hem pogut reunir cada setmana, compartir i tirar endavant un projecte comú, perquè les esquerres de Cardeu haurien de governar. Ara que parlaves de la resta de partits polítics també, no sé si per part d'ells algú t'ha expressat, t'ha fet arribar algun missatge ara abans de la teva marxa, o has rebut algun tipus de feedback per part d'ells? Els nous que es presenten, ara queda molt estrany perquè realment estic fent memòria, només n'hi ha un de nou, que es presenti, sempre m'ha tingut molt respecte i m'ho ha continuat manifestant durant aquests dies quan ens hem vist, ens hem trobat. Els que ja hi han estat i es tornen a presentar, diguéssim que són més amables ara que plego, que fa 2 mesos o que fa mig any que no ho sabien. Són més amables ara i està molt bé, eh? Escolta'm, tampoc no hi ha cap rancúnia per ningú, absolutament per ningú. De fet, també hi ha grups de l'oposició que ens hem entès sempre molt bé, eh? Vull dir que no és... No cal generalitzar i també suposo que cada persona és diferent, però ara hi ha molt bona sintonia amb tots. Amb tots. Vull dir que m'estan fent arribar quan em veuen encaixades i alguns riures i espero que quan a partir del dia 27 i sobretot a partir del dia 17 de juny
és bona entesa, jo aniré a mirar el ple, jo voldria ser allà present. Allà... Jo estaré allà present, almenys els primers, per guardar una mica allò, per tenir una mica l'aixa preparada, no? A veure si diuen alguna cosa que no convé. Poder dir, això no era ben així, no? Que jo hi era. No, procuraré mantenir-me molt en silenci en tot. Diumenge, jornada electoral important. No sé si saps que nosaltres ja sempre les entrevistes prèvies d'eleccions fèiem fer aquesta porra. Aquest any no te l'hem fet fer durant les entrevistes, però no sé si ens pots donar una pista dels teus vaticinis. És difícil, jo tenia una idea, l'enquesta dels instituts em va fer replantejar algun aspecte i estic recomposant. També, clar, aquí juga el que voldries, el que creus i encara... Amb els companys hem dit que en farem una també, en plan juguesca nosaltres, encara no l'hem feta i avui mateix m'ho tornaven a dir i pensava, bueno, quan la... Estava començant a fer números i quan l'escrigui l'acabaré de confirmar. Perquè vull començar per sota, diguem, començar pels que no en treuen cap o en treuen un i llavors quants en van sobrant. Fer una mica la tàctica aquesta, una estratègia de... No sé si et pots donar alguna pista, si creus que hi haurà algun partit, algun nou partit que entri en aquest cas... No, jo crec que Valents no entra i és important, ja és important, no, ja és important perquè pot tenir efectes amb els altres, perquè si no entra però en treu uns quants, de vots. La llei d'ON fa que es faci difícil calcular, perquè no pots... No és el mateix, la llei d'ON no fa que necessàriament sigui el súper més votat el que tregui una gran majoria. Perquè si Valents fa un 4% de vots, això beneficia algú o altre. I el joc aquest és difícil de fer. Hi ha gent que en sap molt o que té programes i que fins i tot posa números i li dona el resultat. Jo ho faig més de nas i em costa arribar per veure alguna cosa, però ho faré, faré la porra. I algun dels que hi hagi que pensis que pot deixar d'estar en aquest puzzle de l'Ajuntament? Sí, jo també penso que hi haurà algú que potser patirà, però no ho tinc clar, ho haig de rumiar bé, no ho tinc clar. Abans et preguntava per la jornada electoral, com la viuries, però ara com la viuràs físicament? Estaràs amb tot el grup d'Esquerra, des de casa, seguint la tele, quin plan tens per diumenge? Sí, baixaré a Cardedeu i seré present. Haig d'anar a votar i no voto als col·legis electorals de Cardedeu i per tant segurament això no sé si ho faré a primera hora del matí per fer-ho i poder ja estar el resta del dia a Cardedeu o si ho faré al migdia, que sempre és més fàcil perquè hi ha menys cues i és més accessible. Però seré present, sí, ho viuré també perquè a més, com va passar a la Fira de Sant Isidre, és un moment acomiadat de molta gent. Allà on hi va molta gent, et veu tothom. I per tant, a la Fira de Sant Isidre vaig poder estar a l'estand de l'Ajuntament. Els que aquí no els hi agrado, ja no em saluden. Per tant, o passaven de llarg, com passarà el diumenge. A qui no agrado, o qui no em tingui simpatia, no em dirà res. Però en canvi, els que sí, se m'apropen i em parlen i em diuen coses i bueno, això fa bé i serà un moment per poder acomiadar-me de molta gent. Què és el que més trobaràs a faltar com a alcalde? Bueno, aquesta proximitat i aquest coneixement de coses que passen i de sorpreses que et dona el dia a dia, de coses que s'han despertat d'un bon dia i hi ha alguna activitat. Però per altra banda podré anar a fer... També he tingut la sensació últimament de que a tots els llocs hi anava i quan m'asseia ja estava gairebé aixecant-me per marxar cap a un altre costat. I això em generava certa incomoditat d'anar als llocs i no poder romandre en els llocs tot l'espectacle o tota la jornada. Ara intentaré anar a molts llocs, però asseure-m'hi i disfrutar-ho. Viure les coses d'una altra manera, no? Sí, sí, sí. Abans parlàvem que queden uns dies, queda fins diumenge perquè es decideixi d'alguna manera una mica aquest mapa polític a partir d'ara. Fins al 17 de juny ets alcalde de Cardedeu. Què passa a partir del 18? On trobarem l'Enric Oliver? Bé, no em puc jubilar, i haig de continuar treballant, tinc una feina, tinc un despatx professional obert que necessito tornar a reprendre, tot i que no he deixat mai de lluny molt, vull dir, he estat una mica present, i per tant, laboralment, qui vulgui em podrà trobar, espero que sigui per coses boniques. I per la resta, no ho sé, tinc diversos projectes de coses vitals i de coses comunitàries, en dansa i encara s'està reflexionant amb això. Però sí, seré, no marxaré gaire lluny, no seré a Cardedeu.
Se'm trobarà quan se'm busqui, segur. Se't trobarà, cara de Déu. Sí. Arribem a quasi al final d'aquesta entrevista. Abans sí que m'agradaria que fessis com una valoració global i el que sí que demanés també un missatge per nou alcalde de Cardedeu. Bé, la valoració global és bàsicament un agraïment a tots els que hi han estat, des de dins o des de fora, i per tant, molt agraït a tothom. I una qüestió que sí que m'agradaria deixar constància és ser electe en un municipi és una feina complexa, i a vegades desagraïda, a vegades. Jo em vaig molt agraït i no he patit cap joc estrany per part de la gent. Però ho comentàvem l'altre dia amb gent que es presenta ara, que quan et demanen si vols ser membre d'una llista, fa respecte. I fa respecte perquè la gent no valora la feina d'un polític, si es pot dir polític, un regidor municipal. I família, coneguts, amics, saludats, et diuen, uf, vols dir que t'hi has de posar? Amb aquests de la pagueta i la cadira. I això és molt fort, perquè no és així. I penso que convé dir-ho molt, que representar és un honor, s'ha d'honorar el lloc que representes, però alhora la ciutadania també ha de tenir l'empatia de reconèixer que una feina que si no la fa ningú, doncs ja t'hi trobaràs, no? Ja sabem què ha passat a la història, quan no hi ha ningú que es posa davant i es tira, la política te la fan. Per tant, jo aquest prec, que surti qui surti, tothom s'hi posi de cara, pot discutir, pot valorar, pot crear que es poden fer les coses de forma diferent, però que la feina ha de ser molt respectada. Per tant, aquest és el meu missatge. Aquest seria el sí. Missatge, però estem dient, hasta aquí estem enviant quasi un missatge més aquí. A la ciutadania, sí, per l'alcalde entrant. Per l'alcalde entrant, que sé que segurament, que jo em sap greu no haver-ho fet quan vaig arribar, però que em té, el nou alcalde em té pel que convingui, per estirar algun fil de coses que creu que poden haver passat o que com han anat, doncs que si vol jo li faré el traspàs que convingui i que s'ho agafi amb molta il·lusió i amb moltes ganes de continuar transformant Cardedeu, perquè les coses, perquè no és una gestoria. O sigui, ser alcalde o ser govern no és portar una gestoria, és portar un govern, és voler transformar, és ser tractor de canvis i això queda després i per tant, si a Cardedeu, després de 4 anys, després de 8 anys, n'hi ha, en venen 12, en venen 20 de gent que vol transformar, Cardedeu es transformarà. Per tant, el nou alcalde, sigui qui sigui, li dic que hi treballi per fer un Cardedeu transformador, un Cardedeu líder en tantes coses com som a la comarca. Enric Oliver, em permetràs també que abans d'acabar aquesta entrevista et doni també l'agraïment en nom de Televisió de Cardedeu, de Ràdio Televisió de Cardedeu, per la bona entesa aquests 8 anys, per facilitar-nos també sempre les coses des de l'Ajuntament. S'ha intentat i crec que ha funcionat, i per tota la tasca feta fins ara. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, a vosaltres.